Avui dimecres 6 de febrer ha arribat a la Selva del Camp en Jordi Puig, un home que amb la seva cadira de rodes recorre els països catalans demanant la llibertat dels presos i exiliats polítics i per la implementació de la República. En Jordi va iniciar aquesta ruta el 19 de desembre de 2018 i ha recorregut Mallorca, Menorca i Eivissa. D'allí ha saltat al País Valencià, que ha recorregut de sud a nord i on ha anat rebent suport en tots els pobles i ciutats per on ha passat. Doncs el que em va impulsar a fer aquest viatge va ser el fet que els presos es posessin en vaga de fam i en aquell moment em vaig adonar que de presos no només tenim el govern legítim, sinó que també tot el poble, tots nosaltres ho som de presos polítics, perquè ens fan viure dins d'una presó. Ha sortit de bon matí de Reus i ha arribat a la Selva al migdia, on a les 8 del vespre farà una xerrada col·loqui a la defensa agrària.